L'any 1902, l'acadèmia va passar a anomenar-se Institut de Sant Josep i amb ell va néixer el Teatre de Sarrià, construït al pati del local, inaugurat amb la representació de l'Estel de Natzaret de Ramon Pàmies, l'any 1907. Aquesta obra, Els Pastorets de Sarrià, estava cridada a ser la més significativa de l'entitat, fins al punt en què ja ha complet 115 anys de presència a Sarrià. L'Estel es representa de generació en generació com una expressió del caràcter familiar de les festes de Nadal.